Hola, bon dia. Ens diem Lucía i Marta i ara us presentarem el projecte de Roma que vam fer durant 3 setmanes. Aquest projecte consistia en que cada classe feia 6 grups i que en cada grup de les classes anaven a una classe diferent amb una profe diferent i feien un tema. I després, per saber-ho, anàvem a la classe, a la nostra classe, i explicàvem amb un PowerPoint i amb unes fitxes que teníem per completar-ho. Per exemple, a mi em va tocar Lubi Habitat, que significa on vius, i vam fer unes maquetes sobre les cases dels romans, que són les Domus, les Insulae i les Villae, que estaven fora de la ciutat. Aquí tenim unes maquetes, per exemple, això són els tallers, i aquí hi ha com unes minigranges on podíem treure la carn dels porcs, la mel de les abelles i la llana de les ovelles. Aquí tenim una Insulae, que eren les cases dels plebeus o les persones que tenien pocs recursos. Som el grup del Domus Deorum, que significa casa dels déus. Els romans creien en moltes coses, com per exemple els avantpassats morts, els déus mitològics i l'emperador, que el beneïen com a un déu. Aquests són uns exemples de déus romans, com per exemple Juno, que era la protectora de les cases. Minerva, que era la deessa de la saviesa i la guerra. Venus, que era la deessa de l'amor. i Bacchus, que era la deessa de la natura. També hem après que molts déus romans tenen noms de planetes, com per exemple Mart, que era el déu de la guerra. I després, per saber-ho, anàvem a la classe, a la nostra classe, i explicàvem amb un PowerPoint i amb unes fitxes que teníem per completar. I en el meu grup vam treballar els grans invents, com per exemple els aqüeductes, que anaven sempre en baixada, les fonts, les termes, que és el que jo explicaria a la classe, les vies, les clavegueres i el llatí, que el llatí es va conèixer molt perquè va fer molts idiomes, com per exemple el català, el castellà, el portuguès, el gallec i molts idiomes més.
també l'artilleria. Hi havia l'artilleria de terra, que i murs, i la ballesta que llançava projectils. Per mar tenien la galera trireme, que vol dir triple filera de rems. Ara us farem un truc amb una goma i un llapis. El 14. Tu. No. Llapis tasca la gira. I això és el que fa la catapulta, perquè es tensen cordes. Organització de l'exèrcit. L'exèrcit tenia una organització. El més gran que estava era la legió. Tenia 5.120 homes aproximadament. Després estaven 10 cohorts. Cada cohort tenia 480 homes. Després 3 maniples. Cada maniple tenia 200 homes. Després estaven les 2 centúries de 8 i cada centúria tenia 80 homes. I el més fluix que tenien era la 10 contubèrnia, de 8 homes. Les armes. Les armes, el casc és la galea, l'escut és l'escutum, la lòrica és l'armadura, el calgall és el cinturó, el cinguru és el cinturó, les greves són les espitlleres i per últim calgae són les sabates. Ara us presentaré les armes d'atac. El gladius és l'espasa i el pilum és la llança. Campaments i fortaleses. Els campaments es construïen per 2 o 3 dies i les fortaleses per més temps. Els campaments es construïen en forma rectangular. Els campaments, les tendes eren de pell de 102 cabres aproximadament. En cada tenda hi cabien 6 persones, 4 legionaris i 2 auxiliars. Els legionaris que venien a atacar clavaven les llances darrere dels arbustos. Formacions de combat. La formació més coneguda és la testudo, és la formació de tortuga. Després hi havia l'orbis, que és formació en cercle. Després el cunius, que és formació en triangle, i eriçó anticavalleria, que formaven una filera, 3 files. La primera fila es ficaven de genolls al terra i l'escut clavat al terra. La segona fila, la mateixa posició, però l'escut més elevat. I la tercera llançaven javelines. Gràcies per escoltar. Teniu alguna pregunta?
I aquí estan els domus, que són les cases on vivien els patricis, iguals que les villae, però les villae estaven fora de les ciutats. I podia ser una villae rústica o una villae de les modernes, que la villae rústica és per una mica treballar i les modernes són per descansar.